y Canal 4 Radio Mallorca, 88.4, 89.0. 11:35 del dematí, ja entram en el darrer tram, sí que sí, d'Entre tu i jo, del programa Magazín de Canal 4 Ràdio, i ho feim amb una pregunta, aprofitarem que tenim aquí els nostres economistes, amb una pregunta que afecta a tothom. Ets segur guardar els dobbers en el banc o hem de tornar a el que fèiem abans? Això que diuen, perquè clar, no aturem de veure aquestes fusions, no? Ara han comprat el Banco Popular per €1, avui anunciaven aquesta fusió entre Bankia i BMN, i nosaltres quedant com a espectadors, no?, de totes aquestes coses, però que juguen amb els nostres dobbers, perquè d'un dia per un altre te trobes que el teu banc de sempre ja no és el teu banc de sempre. Les condicions que tenies són les mateixes que tindràs. Al final val la pena estar o tenir o confiar, donar la nostra confiança en els bancs? Bé, la nostra, ja que me deixa en Lluís tan amablement que comenci, la nostra confiança amb els bancs ha de ser la confiança que se guanyen els bancs. No hem de tenir una confiança cega com se tenia abans, i això ho ha demostrat tots els problemes que han tingut i que tenen els clients en determinats productes o en determinades formes de comercialització. I després una novedat que és una novedat que durant la crisi semblava que no passava res, és a dir, hem vist caigudes de moltes caixes d'estalvis, però s'han anat fusionant, s'han anat comprant, s'han anat pagant pels contribuents. No oblidem que tenim una factura de 60.000 milions que 40.000 mos tocarà pagar a nosaltres. Per tant, no és que estigués segur, però semblava que sí, semblava que passés el que passés, on tinguéssim els dobbers no passava res. No és així ja. La importància de valorar la solvència i el bon fer dels bancs és important si volen tenir una tranquil·litat amb els nostres estalvis. El primer missatge per qui ens està escoltant que diu jo tinc la meva pensió, jo tinc 4 duros en el banc, els he de treure fins a 100.000 euros en comptes corrents i depòsits per titular segueixen estant igual de segurs que han estat sempre, passi el que passi. Per tant, si tenim manco de 100.000 euros en un banc, no fa falta estiguem absolutament preocupats, però els depòsits de més de 100.000 euros ja corren perill, ja són actius de risc. En el Banc Popular no ha passat res, els que tenien depòsits de més de 100.000 euros no ho han pagat, els que ho han pagat són els accionistes i els propietaris de deute subordinada. Accionistes que estan xerrant, no?, de gent que havien confiat en el seu interlocutor en el banc, que havien invertit, no?, millor en borsa. Gent i els propis interlocutors, és a dir, els propis i els familiars dels propis interlocutors, els directors de Banc Popular, els treballadors d'oficines de Banc Popular, els familiars de treballadors d'oficines de Banc Popular, se'ls hi va col·locar, se'ls hi va forçar o se'ls hi va coaccionar o convèncer per comprar accions del Banc Popular en l'argument, que en certa manera era un argument contundent, que el Banc Popular era una entitat que havia passat els tests d'estrès d'Europa adequadament i que a més era una entitat en 100 anys d'història i amb molt de futur. Per gent que potser s'havia hipotecat per invertir d'aquesta manera, no? És a dir, que potser te feien, mira, treus un préstec, no?, poses que teva com a aval i l'inverteixes en accions perquè guanyaràs dobbers i és un puesto segur, no?, on tenir-los. Hombre, no és tan dramàtic com posar la casa com a garantia, però sí que feien... Alguna hipoteca hi haurà, però vaja, això ja serà cas més extrem. La darrera ampliació, que va ser molt agressiva per la part comercial del banc, van oferir crèdits, com dius, però amb la garantia de les pròpies accions. El problema... Però les accions ara no valen res, ja no hi ha garantia. I entonces va... No, és que estem... Més que ser... Claro, efectivament. Aquí jo crec que han de diferenciar, com bé ha explicat Pau, tranquil, és que tingui dipòsits menys de 100.000 euros. Dipòsits xerram, és a dir, que comptes corrents o plazos fijos. Un dipòsit a plaç fixo. Ara després xerrarem d'altres productes. I és el que anava. Després hi ha altres productes que sí que tenen un risc molt relacionat amb el banc. Evidentment, les accions del propi banc, accions que la xarxa comercial de Bankia ho va fer, de Popular ho va fer, de l'Iberbank ho va fer. Les preferents eren a Bankia, no? No, i accions també. D'Unicaja, que surt a borsa divendres, també ho ha fet.
te venen com que el banc és la leche, que el banc te donarà dividendos, que el banc creixerà... Que guanyaràs més dos bes que tenir-los en el teu compte corrent. Correcte. És a dir, no el tinguis així perquè guanyaràs potser un 0, plus i de l'altra manera potser és un 3, no? Per exemple, no? T'he vist que la teva dona t'estava gent, eh? Vale. Saludos. Qualsevol acció, qualsevol producte de renda variable de borsa que compri un inversor ha d'anar molt alerta. Primer, és irracional que una persona tingui només que la seva única inversió en borsa sigui accions d'un banc. Això és una aberració. O sigui, la gent, particulars que han de tenir inversions a borsa, que crec que s'han de tenir en bons productes d'inversió en borsa, o en bons fons d'inversió, en bons, perquè també hi ha fons d'inversió que són una castanya. Perquè si fa fallida una entitat, qualsevol, ara és popular, també va fer fallida quasi Pescanova, va fer fallida Boweck, la de Barcelona, Enron als Estats Units, i se perd tot. O sigui, però si tu tens, a través de bons fons d'inversió, 300 empreses i una fa fallida no passa res. Perquè pots guanyar la millor per l'altra, una per un... Claro, o sigui, si 299 no passa res i una falla, doncs no o sigui, ni se nota. Saps que també estàs jugant a una cosa que... És a dir... Ara, després hi ha els fons d'inversió del propi banc. Quin problema pot haver? Que els fons d'inversió del propi banc compri moltes accions o deute del propi banc. Això és perillós. La gent que compra fons d'inversió d'un banc ha de mirar el que té en què està invertit aquest fons d'inversió. Altres productes, estructures, bonos, dipòsits estructurats, fons garantits, estructures que solen estar basades en deute o del banc o d'un altre banc. Alerta amb això. És a dir, els dobbers dins d'un banc estan segurs, això crec que seria el primer missatge, segurs en el referent a seguretat jurídica, però espera, un segon, ara. És que tu xerres molt. Ara me callaré. T'emociones. És que quan espera un segon. No, te segueix... Quan xerra de fons d'inversió, que és la seva especialitat, s'emociona. Però ara m'has teat l'emoció i ara no sé... Ara he perdut el fil. Jurídicament, segons tu, segons la teva interpretació errònia, els dobbers en els bancs estan segurs. No, era perquè que fessis el fil. La seguretat dels dobbers dins el banc és molt gran. O sigui, seguretat d'estafes, seguretat de fallides, inclús, és molt gran, però, evidentment, dins del banc pot tenir productes que sí que siguin arriscats. És a dir, que s'ha de mirar bé la lletra petita, que després venen els sustos. Inversions, per exemple, el que t'he dit en fons, que els fons estiguin invertits en productes de molt de risc, això és l'arriscat. Els fons d'inversió en si no té cap problema. O sigui, una fallida d'un banc, els fons d'inversió t'endús a un altre banc i punto. No hi ha cap problema. Això va passar en Banco Madrid. És un banc que la gent no se'n recorda molt perquè era molt petitó, però va fer fallida fa 3-4 anys. No me'n recordo exactament quant. Els fons d'inversió se van traspassar a una altra gestora i punto. I ara, per exemple, una persona que vulgui, jo què sé, muntar un negoci o dir, mira, jo ara vull establir el meu dobbers o ca meva o un pla de pensions, el que sigui. És a dir, que vulgui, he de triar un banc o una caixa per fer feina amb ells, és a dir, estalviar o posar... Caixes, avui en dia, només queda que està super solvent, que és Caixa Colonya, Caixa Pollença, i Ontinyent a València. Per tant, caixes, poques opcions té. De fet, aquí en té una. Igualment, triar, no vull tampoc que feu publicitat, lògicament, però quins criteris ha de seguir una persona, no?, per dir, mira, jo he de fer feina amb un banc, lògicament, una caixa, de dir, portes dobbers? No tens per què. Tu pots tenir dobbers en entitats financeres que no siguin un banc, que són igual de segures que un banc, societat de valor, gestores de fons d'inversió, gestores de plans de pensions. És a dir, no tens per què anar només a un banc i ara ja callaré i te deixaré xerrar. Per l'usuari... No, el que dius és molt interessant. De peu. Jo després el que intentaré és traduir el que has dit. Perquè un tècnic... Clar, és el que vos anava a demanar. És a dir, per una persona de casa que diu jo conec els bancs i pos més, de fons d'inversió, tu xerres de fons d'inversió i pensa que si estiguessin xerrant en un mitjà de comunicació d'economia, tothom sap que és un fons d'inversió, però estic segur que molta de gent que mos sent... Has vist? Aquesta declaració és ben bona. Però és que jo venc cada setmana i ho explico, el que passa que tu no vens ni m'escoltes. Però quan jo no venc no t'escolten a tu. Hi ha molt poca audiència. Ah, vale. És tu que fas pujar la audiència. M'encanta aquestes parades entre tots dos. Escoltau, jo el que penso és una persona... És a dir, perquè tu me xerres de fons d'inversió i jo penso, necessitaré un assessor econòmic que me digui què he de fer ara amb el meu sou. Tu saps que és un fons d'inversió? Jo
lo que és com, o sigui, penso que és algo que jo no tens res allà posat, que lo que defineix la paraula, és a dir, un fons on tu poses dos bés, però per què, com, en quines condicions, en tens qualque fons d'inversió. És que Sí. donam, els economistes donen per entès, a mi no me passa, perquè com que jo som un dels economistes amb un curt, fins que no ho entenc jo, i quan ho entenc jo ja ho entenc que tothom. potser tenc un fons d'inversió, no ho sé, que això també pot passar. És molt possible. Primer, el que ha dit, si me deixes que ho intenti traduir, menys ho he entès jo, el que ha dit en Lluís és que un dels productes que te poden oferir, que molta de gent no sap ni si li han oferit un fons d'inversió o li han oferit una altra cosa, i generalitzant no sabré ni el que tens, els fons d'inversió són un producte que se perd o bé, és a dir, són fons que tu estàs o se guanya, són fons que tenen accions, que tenen deute pública, depenent del tipus de fons, però que si ja fa fallida el banc, els fons estan assegurats. Això, quan hi havia la por de seure, els fons estan assegurats, quan hi ha la por que Banc Popular faci fallida, els fons estan assegurats. Per tant, el fons d'inversió és una forma d'assegurar-te quan hi ha perills i també de rentabilitzar. Però tu has dit, jo no sé ni si tinc un fons, li passa a molta gent, jo no sé quin fons tenc, perquè moltes vegades no sap ni el nom ni en què està invertit. Aquesta solució, l'única solució que hi ha de moment, és anar a espais independents. Com per exemple en Lluís, és a dir, Lluís se dedica, entre altres coses, a donar recomanacions a gestionar fons. No mos podem fiar del nostre director de banc. No mos podem fiar per diverses coses. Primer, perquè no és independent. I no és independent significa que si, per exemple, era un director de banc del Banc Popular, els fons d'inversió que mos recomanava probablement eren els fons d'inversió que gestionava la gestora amiga del Banc Popular i que tenia moltes accions del Banc Popular. I, per tant, quan el Banc Popular les accions van caure, tot i que els fons d'inversió és segur, en el sentit de que no passa res perquè faci fallida un banc, sí que les accions van quedar a zero i els fons d'inversió del Banc Popular van perdre dos més. Primera idea, no són independents. Segona, no tenen la formació específica. La majoria de directors de banc no saben de tot, com és normal, i no tenen temps per assessorar-nos. Per tant, si no mos cercam un assessor independent i no tenim la formació financera adequada, mos equivocarem. És així de trist. La conseqüència d'això és que molta de gent no té fons d'inversió i té depòsits perquè no té capacitat d'entendre aquest fons d'inversió. Per elegir quin banc és segur, Lluís? Uns criteris, claro, uns criteris mínims. En què ens hem de fixar, no? Primer faré una petita correcció de lo que has fet, justament els fons de... puntualització. No, correcció. Els fons del Banc Popular no tenien accions del Banc Popular. No sé si les havien venut tantes, però damunt folletó, damunt del darrer informe trimestral no hi havia. Curiosament, el Santander sí que tenia. I això és legal? És a dir, tenia el mateix fons d'inversió com un primer. Sí, tenen un límit legal de concentració, és a dir, que no poden tenir més d'una certa quantitat d'accions o deute d'una mateixa companyia, per això, per si fa fallida, que el petit inversor no li afecti. Vale? Però simplement per tranquil·litzar la gent que té fons del Popular, justament el Banc Popular supos que sabia el que... Sí, pensa que la gestora del Popular no només era Popular, és una gestora que era mitjó amb Allianz. És a dir, que supos que havia cert poder d'Allianz, que Allianz els del Popular no tant, no eren tan bons fons, però és una gestora que té un parell de fons d'inversió molt, molt, molt bons. Banc de més seguretat. És difícil la seguretat d'un banc perquè, per exemple, Banco Madrid va caure amb uns ratis de solvència dels més alts d'Espanya. I va caure. Perquè va caure una multa que li venia dels Estats Units, que aquesta multa era més important del que valia el banc. De totes maneres, la seguretat, evidentment, com se nota també, si un banc t'ofereix un 5% i un altre t'ofereix pel mateix risc, entre cometes del mateix risc, és que t'ofereix un 5, té un problema. Perquè si tu me deixes dos Bs, tu me dius, qui me deixa dos Bs, i jo te demano un 5% i ell te demano un 1, és que jo he de menester més que o t'ofereix, tu me deixes dos Bs jo t'ofereix, no, si tu me deixes te donaré 1.000 coses, i ell te diu, jo t'ho deixaré
però tu m'ho deixes si no te deman res, és que jo tenc més gana que tu, no? Això va passar, per exemple, l'altre dia sortia de, no sé qui, de l'administració pública canària, que havien llevat el dipòsit del Popular. I deia, no, és que el Popular m'ho va oferir molt més. Pues si això és una primera pista. Si un banc t'ofereix més rendibilitat o un producte amb més rendibilitat que un altre, és que té més risc. Però això és una pista... Té raó, però és una pista que te pot engrar, perquè, per exemple, Banc Inter està oferint un compte en el 5% el primer any, en 5.000 euros que no se paguen, i està bé. Però, clar, jo no dic mai perfecte, ja no m'atreveix a dir cap banc perfecte. Però això és més eina comercial de 5.000 euros, ells no li s'afecta. Has de tenir una vinculació. He dit un producte idèntic. O sigui, un dipòsit a un any, a pelo, si un t'ofereix més que un altre és que té un problema. No sempre. No sempre, perquè hi ha campanyes. Vale, pues si t'ofereix, tens raó, si t'ofereix de forma durant molt... Ara m'estic emboiant. No, mira, és que en Lluís ja m'ha liat. Ja m'ha liat. Té raó en totes les coses que diu, però jo penso que hi ha una manera, perquè és qui mos està veient o escoltant no coneix els productes de tots. Quan fan una campanya molt agressiva de dipòsits estratipats, dipòsits en els 4 o en els 5, quasi tots els que l'han fet, l'ha fet Banc Popular, el va fer... El van fer el banc aquest portuguès, després tenen problemes. És a dir, quan pues idò sí que és fiable. Però no te pots fiar només d'això, perquè resultarà que un client de la banca Marc, per pedir una entitat que és solvent total, que està molt bé, no me pagues res, faran justament una oferta de depòsits i hi haurà una... No la fan, justament no la fan. Però podria passar, perquè vulguin cantar més negoci. Jo penso que primer saber si un banc a Espanya no té cap problema de solvència en absolut, avui en dia ja no ho poden dir. És a dir, avui en dia hem de dir que ens hem d'acostumar com a clients a viure amb una certa incertesa, que aquesta incertesa com s'acaba disminuint sin tranquil·litat amb informació. Jo anava a dir una forma de saber si un banc més a banc segur, i ara en Lluís votarà, però és posar el nom del banc a Google i mirar les dues primeres pàgines. Al final mos surten articles d'Aula Finanza, mos surten articles de Rankia, mos surten articles de webs independents, que més o manco, si nosaltres haguéssim fet aquest exercici quan se sortia de borsa del Banc Popular, haguéssim fet aquesta, el 2007, haguéssim fet aquesta prova, sabrien que no convenia invertir en el Banc Popular, sense haver pagat ni un euro a un inversor. En 4 lligues diferents. Una cosa és tenir dipòsits, que una altra és els productes que després pots fer No, estic xerrant de seguretat d'un banc. No, saber, és a dir, com a usuari de peu, no? De dir, perquè és veritat. Si en el 2007 haguéssim posat Banc Popular a Google, solvència de Banco Popular, la primera pàgina de Google, estic segur que hi havia 2 o 3 entrades que la qüestionaven. Bueno, i tu saps que nosaltres hem publicat molt justament del Banc Popular. Pues ajuda. Sí, ajuda, però... Jo estic xerrant per... És molt important, i torno a dir, la gent que tingui 5.000 euros dins un compte corrent... Pensions, ja no 5.000 euros, pensions, no? Que ara tothom està com que... Ara ho dèiem, no? Que si no tenim fills no tindrem pensions, no? I hi ha molta gent que fa aquests plans de pensions privats per poder el dia de demà dir, mira, si no hi ha pensions al banc jo tindré un raconat. El pla de pensions és un producte molt similar a un fons d'inversió, vale? A nivell de seguretat, sí. Sí, i a nivell de funcionament també, perquè també és una cistella d'inversió on un gestor compra diferents actius depenent del risc que vol assumir i el client aporta a un pla de pensions a un altre depenent del risc i de la qualitat de la gestió d'aquesta cistella d'actius. Primer el que vull dir és que la gent, el pla de pensions no és l'única eina per fer estalvis per la jubilació. Quines eines hi ha més, per exemple? De fet, és una eina que pot ser molt negativa. Els bancs li encanten el pla de pensions perquè normalment una persona que amb 40 anys aporta un pla de pensió no el lleva fins que se jubila. Vale? Això és per banc, és molt de dobbers, molt de temps que gestionen i que fan el que vulguin amb aquest dobbers. Per tant, amb la idea de que tu quan aportes t'ho desgraves de la Però després t'ho demanen quan te tornen. Però després t'ho demanen tot, el que has aportat més els beneficis. És l'únic producte d'estalvi, juntament amb els lloguers d'un pis, d'un immoble, és l'únic producte d'estalvi que quan rescates els beneficis tributen igual que els ingressos de la feina.
És a dir, que poden anar fins al 50%. Que És únic. El resto van que potser una màxim. persona pensa, mira, jo he estat estalviant tant de dobbers cada mes durant X anys, pensen que tenen, jo que sé, per dir una quantitat, tenen que allà 120.000 euros i quan van a recollir-ho, pam, no, són 50.000. Ai, que ha estat ara? Clar, és que el pla de pensions, perdona Lluís, però és que t'emociones i si no te tallo només un minut. El pla de pensions... Teniu una relació fantàstica, vosaltres dos, eh? El pla de pensions, com explica en Lluís perfectament, el pla de pensions és com un fons d'inversions sense liquiditat, és a dir, no poden recuperar pràcticament mai els doblers. Això de vegades és positiu, Sí. perquè no fer gastos inútils. Però normalment és menys rendible que si fessin el mateix tipus d'inversions en fons competitius. I té el problema de que nosaltres que mos pensam cada any que mos està deduint, perquè mos deduïm molt de dobbers dels fons d'inversió, però no sabem que aquesta deducció, perquè mos sigui rentable, l'hauríem de tornar a invertir, perquè haurem de pagar impostos quan ho recuperem. Clar. No és un bon producte. I a part, una cosa que és, si qualcú que ens està escoltant ho ha fet, ja sap que necessita ajuda d'un professional, que és que va contractar un pla de pensions fa 10 anys i segueix en el mateix pla de pensions. Això és una aberració, perquè els plans de pensions, que no tributen els canvis de plan de pensions, tu els has d'anar canviant en funció del teu horitzont temporal, en funció de la teva situació. Primer has d'agafar un pla de pensions de renta variable quan ets jove, doncs més arriscat, a mesura que vas canviant has d'anar canviant a renta fixa, a curt plaç o a llarg plaç, segons... Si nosaltres fem un pla de pensions, el mateix, el que ens va recomanar el director de banc fa 20 anys, i el seguim tenint, alertes, qui m'està escoltant, alerta, pip, segurament estàs perdent dobbers. I cara, la seguretat, tenen la mateixa seguretat que uns fons d'inversió. És a dir, que si petes banc en els que tens el pla de pensions o els fons d'inversió o una cartera d'accions diferents en el del teu banc, no passa res. Tu podràs traspassar aquest pla de pensions cap a una altra entitat. És a dir, l'exemple de fons d'inversió, accions que no siguin del banc, de plan de pensions, és el mateix d'un immoble. Tu imagina't que tens un pis i aquest pis el tens llogat a través d'una immobiliària. Què passa si petes immobiliària? Si l'immobiliària fa fallida? No passa res. El pis és teu. El pis és teu i la gestió d'aquest lloguer el duràs a una altra immobiliària. Quin és el risc de que l'immobiliari de Tur, la que t'ho gestiona, te posi llogaters bons. Llogaters que després te paguen, que no te facin destrossos. És el mateix. Els fons d'inversió, tu has de triar la gestora que tingui més qualitat, que millor te gestioni els estalvis. Ja sigui en fons d'inversió, en plan de pensions, en cartera d'accions, en renda fixa, el que vulguis. No, realment la solvència és irrellevant. Clar, si és de la immobiliària, te fica de llogater al seu germà i sap que el seu germà no te pagarà, doncs aquí hi ha una relació, que seria el mateix que el banc te col·loqui accions del propi banc, que és el que ha passat a Popular, Bankia, a Liberbank, passarà a Unicaja. Jo crec que amb aquest exemple no sé si ha quedat més clar. Mira, ara m'has deixat al·lucinat. Veig que l'únic que necessites perquè ja se t'entengui és un exemple. Aquest exemple està... És que jo sense pissarra i sense exemples no... Però això que tenim televisió, però ja posar una pissarra, no sé si ho podríem veure des de casa. Bé, ja ho sabeu des de casa, heu de tenir cura d'on posar els dobbers. A una mala sempre podeu contactar amb un assessor, amb un especialista. No sempre. Sempre. Nosaltres podria dir... A lo millor, però és que també és a casa que m'escolten que diuen és que jo no tenc dobbers ni per guardar, ni per fer, ni per... També tenim molta situació així, no sé, jo... Si tu tens 6.000 euros, que els atenguis, diguéssim, te pots anar fent, perquè vull dir, tampoc un assessor no te canviarà molt. Sí, i tant, que t'alertarà perquè no compris. Te pot fer un pla d'estalvi, te pot fer un pla d'inversió, estalviar 50 euros en el mes a una cartera de fons d'inversió... Està molt xerrador, me pot deixar acabar? Perdó, senyor Montserrat. Està molt xerrador, avui. Però... Sí, perquè ja acabam, eh? Sí, però la idea no és que anem a un assessor quan tenim molt de dobbers o quan estem desesperats, que hi anem sempre. Si no, és a dir, el cost d'una consulta d'un professional te pot ser de 60 euros. I aquests 60 euros te poden estalviar 50.000 euros de pèrdues. Hi ha molta gent que ha perdut 50.000 euros per anar en el banc tranquil·lament. O sigui, anem sempre. Si quan comprem un cotxe mos informem moltíssim. Un mòbil.
La nostra inversió, necessitem anar a professionals independents que ens orientin. Si és molt econòmic que t'orienti un professional independent. Ja ho sabeu, és a dir, no només hem d'anar, a vegades pensam, no? Ara està tan de moda entrenadors personals per fer gimnasi, professionals per fer segons quines que... Jo, futur legal, Carcol, s'acunya, però el futur legal, bé, hi ha gent que l'acompanyen a notari, van de firmar una hipoteca. Arribam a la fi, 60 euros, mos diu en Pau Montserrat que pot costar guardar els nostres doblers per al dia de demà. Moltes gràcies per la vostra visita, la setmana que ve, más y mejor.